Miquel Abra se sotmet al mètode Puntí. Per tu la música és... És la meva vida. Un cantant o banda amb qui t'agradaria treballar? Bueno, n'hi ha molts, però segurament... actualment amb Jason Mraz, que és un dels artistes més internacionals. Una pel·lícula. Una pel·lícula... Bueno, l'última que he vist, Intocable, que està molt xula. Un bon lloc per actuar. Últimament estic tocant molt per teatres catalans i crec que auditoris i teatres és el millor lloc per actuar. Una cançó que t'hauria agradat compondre. També n'hi ha moltes, però una de les que més m'ha impactat, País Petit de Lluís Llach. Un concert per no oblidar. Un concert meu o d'algun altre artista seria... meu seria l'últim que hem fet, no? Que va ser a Terrassa. Em recomanes un llibre? Sí, no me'n recordo. Estic llegint un d'una parella que es coneixen per internet que es diu El vent del nord. Si fossis un personatge de dibuixos animats, quin series? No sé, segurament algun personatge que és molt, bueno, molt tranquil i molt... No ho sé. Segurament els que m'agraden a mi, no? que mirava de jove des de Musculman a Son Goku o de, ja a l'època del meu pare més Tintín i això. Què li tens por? Li tinc por, bueno, sobretot a perdre la gent que més estimo. Amb qui t'agradaria sopar, encara que no coneguis? No, normalment ja sopo amb qui m'agrada, amb qui ja conec, i amb la meva parella actual. El teu plat preferit? Quina gana. A veure, plat preferit tinc molts. La pasta m'encanta, els espagueti i la carbonara m'encanten, però doncs, també sóc molt de plats casolans de l'Empordà, no? Des d'unes mandonguilles amb escarxofes fins a un, bueno, pollastre amb escabarlans. Bueno, m'agrada molt el bon menjar. Amb quina beguda l'acompanyaries? Bueno, el vi negre és el que m'agrada més i últimament estic descobrint els vins del Penedès i, bueno, i de Catalunya i sobretot de l'Empordà, que n'hi ha de molt bons, i crec que amb un vi negre és el millor. Un somni. Bueno, el somni és el que estic visquent, bàsicament és seguir visquent del que m'agrada i envoltat de la gent que estimo, no? El millor lloc per guardar una idea. El millor lloc per guardar una idea? Et puc dir el que no s'ha de fer, les idees mai s'han de dir, és a dir, el millor lloc seria dintre tu, dintre el teu cap, i no dir-le a ningú.